Com a conseqüència de la política matrimonial dels Reis Catòlics, és a dir, principalment el resultat obtingut del matrimoni entre Joana, anomenada més tard la Boja, i Felipe el Hermoso, es va produir un fruit que va aglutinar tot un enorme imperi al voltant de les mans del seu primogènit, Carles. De la seva mare Joana, Carles va heretar el que seria el regne de Castella, també les colònies d'Amèrica i les Illes Canàries, juntament amb aquelles petites ciutats del nord d'Àfrica. Per part del pare de Juana, va heretar el que seria la corona catalano-aragonesa, amb el regne de Sardenya, el regne de Nàpols i el regne de Sicília. Respecte a les herències de Felip el Formós, per part de la seva mare Maria de Borgonya, va heretar el que seria el Flandes, el Franc-Comtat, Charleroi i el Ducat de Borgonya. I per part del seu pare, Maximilià d'Àustria, es va heretar Bohèmia, Àustria i el dret al reconeixement a l'imperi alemany. L'hereu de tot aquest poder va ser el fill de Juana de Glocca i Felipe I. Carlos I de Castella, d'Aragó, de Borgonya i d'Àustria, i Carlos V, emperador d'Alemanya, quan va fer ús del dret a accedir a la corona del Sacre Imperi Alemany, comprant, evidentment, aquests títols. La història va ser una mica més complicada. Carlos no va heretar directament els seus regnes ni de la mare ni del pare. De la mare no va heretar Castella perquè estava tancada, recluïda. Ferran la va recluir en veure que la seva filla s'havia tornat boja després de la mort del seu marit. A més, Ferran va separar el seu fill, a Carlos, de la seva mare i el va allunyar, el va enviar a Flandes a ser educat, per evitar així el contacte amb la bogeria de la seva mare. Al mateix temps, per tant, Carlos va heretar Castella i Aragó directament del seu avi, ni tan sols de la seva mare. I el mateix va passar amb Felipe l'Hermoso. Felipe l'Hermoso va morir sense ser encara l'hereu de la corona austríaca ni l'hereu directe de la corona del que serien els ducats borgonyons. Quan van morir aquests, l'hereu, l'únic hereu que els va quedar era Carlos. I es va convertir aleshores en el propietari de tots aquests enormes regnes. De cop Carlos es va convertir en el monarca més poderós del món conegut, passant-se a anomenar Carlos I dels regnes heretats a la península Ibèrica i Carlos V com a emperador del Sacre Imperi Alemany. Carlos en va ser l'hereu, però cal recordar que les dues seves tietes es van seure en trons importants d'Europa i que també van tenir descendència. I fins i tot alguns d'aquests fills de Carlos i de les seves tietes van arribar a emparentar-se. El problema és que amb tanta barreja consanguínia la família va començar un procés de deteriorament fins a arribar al de Habsburg, o Àustria, com també se'ls anomenava. Carles II, que ja entre molts altres mals no va poder tenir descendència, va generar un conflicte a Espanya del que ja en parlarem perquè és una altra part de la història que veurem més endavant. Mentrestant, seguirem amb els següents reis. El fill de Carles I va ser Felip II, el fill d'aquest va ser Felip III, el següent va ser Felip IV i l'últim, Carles II. Us diré que amb Felip III comencen realment els problemes greus familiars. Tan greus que fins i tot van haver de buscar algú que governés en el seu nom. No era un regent, però sí una mena de primer ministre que feia les funcions de rei, entre cometes. Carles va heretar un garbuix de regnes amb diverses maneres de govern
que li van suposar una font constant. Carles va heretar un garbuix de regnes en diverses maneres de govern que li van suposar una font de conflictes permanents. Per aquest motiu va haver de buscar solucions pràctiques. Va decidir que la millor manera per poder governar era mitjançant temes. Aquests temes es va dividir en diferents aspectes. Els temes en quant a política exterior i aquells temes que afectaven el comú dels... No ho has fet bé. Per aquest motiu va haver de buscar solucions pràctiques i va dividir el que seria el seu govern en consells. Un per al que seria el govern de temes i l'altre pel de territoris. En quant als de temes, els va dividir en diferents aspectes de govern. Quant a política exterior i aquells temes que afectaven el comú dels seus regnes, els va tractar juntament amb assessors de confiança en el Consell d'Estat. Quant a les finances, per poder mantenir el seu imperi, la burocràcia, el pagament dels soldats i altres menesters econòmics els va delegar en el Consell d'Hisenda, que estaria format per ell i assessors de confiança. I sobre conceptes religiosos complexos, amb la diversitat cristiana, protestant, catòlica, o fins i tot la diversitat d'altres religions com la jueva islàmica, els va tractar en el Consell de la Inquisició. Quant al control del territori, va crear el que s'anomenen consells territorials, on cada regne tenia els seus representants o coneixedors de les seves lleis i costums, que es reunien amb el monarca. La manera de fer era tan diversa com complicada i generava enfrontaments, ja que no tots els regnes podien imposar la seva voluntat de manera absolutista. Quant al govern de la corona catalana aragonesa, les complicacions eren molt extremes per poder portar a terme la voluntat del monarca. El rei solament disposava de part del poder executiu i una part del poder legislatiu. La resta les havia de compartir amb institucions del regne. Si bé Aragó ho tenia més fàcil perquè les seves institucions es van crear històricament per doblegar-se la voluntat del monarca, en el cas de Catalunya no era així. En els comtats catalans, el monarca podia delegar part del seu poder executiu en un virrei que el representava. Aquest càrrec solament podia ser ocupat per un castellà. Quan el poder judicial i les finances les delegaven al Consell d'Aragó. El Consell d'Aragó estava composat per assessors que eren especialistes en lleis de la corona catalana-aragonesa. Per controlar millor el territori, el virrei traslladava el seu poder als governadors generals, que alhora el delegaven en veguers. Quan el Consell d'Aragó deixava el poder judicial a la Reial Audiència i la recaptació d'impostos i en general les finances de l'Estat en mans de la Tresoreria General. El problema principal residia en aquella part del poder legislatiu i del poder executiu que havia de pactar amb les Corts. Amb aquestes s'havia de reunir en persona i com que era un governant d'un imperi enorme, això no ho podia fer, cosa que comportava que els catalans acabessin per governar-se bona part sols,